La part dispositiva diu el següent. Primer, aprovar inicialment la modificació de l'ordenança general dels espais públics i civisme de l'Ajuntament de Granollers, aprovada definitivament per l'Ajuntament ple en sessió celebrada amb data 28 de setembre de 2010 i publicada en el BOP amb data 16 de novembre de 2010 i que fa referència a l'article 27 relatiu als elements sobreposats en façanes, als articles 60, 61 i 64 relatius a la venda a la via pública i als guals, a l'article 112 relatiu a la incorporació de sancions, als articles 115 i 117 que recullen la prestació i els treballs en benefici de la comunitat com a mesures alternatives a les sancions, a l'article 124 en quant a la responsabilitat de les infraccions, als annexos 2, 3 i 4 corresponent a les condicions de les llicències, així com la incorporació dels annexes 12 i 13 relatius a les condicions d'imatge per a la col·locació de mobiliari en les terrasses dels establiments de restauració i el catàleg de mesures alternatives, el text íntegre de la qual és el següent i dono per reproduït. Segon, sotmetre informació pública en un termini de 30 dies la modificació de l'ordenança a l'efecte de poder-hi formular reclamacions i al·legacions, de conformitat amb allò que disposa l'article 178.1 del Decret Legislatiu 2 2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Tercer, acordat que transcorregut el termini anterior sense que s'hagi presentat cap reclamació, s'entendrà aprovada definitivament la modificació de l'ordenança esmentada. Molt bé, farà la presentació el tinent d'alcalde de l'àrea de Planificació Estratègica i Ciutadania, senyor Albert Camps. Endavant. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. En el ple municipal del mes de maig de 2010 es va aprovar l'ordenança general dels espais públics, dels espais d'ús públic i civisme. Recordem que l'objectiu de l'ordenança era recollir en una d'única els aspectes vinculats a l'espai públic i al civisme que fins aleshores eren tractats en diverses ordenances municipals. La redacció de l'ordenança hi participaren al llarg d'alguns mesos diferents serveis municipals. Avui portem a aprovació una sèrie de modificacions fruit en part del compromís que adquirirem en una sessió plenària anterior quan la regidora Mariona Pons va proposar adaptar l'articulat, part de l'articulat, en el referent a mesures substitutòries de les sancions a menors d'edat en base a recents sentències judicials sobre el tema. Per altra part, es formulen una sèrie de puntualitzacions i aclariments que no nous continguts en alguns dels articles de l'ordenança i que fan referència, com bé s'ha llegit per part de la secretària, a temes vinculats a l'ocupació de la via pública. En el primer dels aspectes s'inclou la possibilitat d'acollir-se a mesures alternatives, commutant les sancions administratives que s'imposin a menors d'edat per la prestació en benefici de la comunitat. Prestació que, en el cas de menors, té una finalitat educativa i social. És per això que ha calgut modificar els articles 115 i 117 de l'ordenança que recullen la prestació i els treballs en benefici de la comunitat com a mesures alternatives a les sancions i l'article 124 que fa referència a la responsabilitat de les infraccions. Recollim així d'aquesta manera la petició formulada des del grup municipal de Convergència i Unió i a qui agraïm la seva aportació. També vull agrair en aquest moment els suggeriments que el Partit Popular ens ha fet arribar i que hem incorporat parcialment. La resta de canvis introduïts fan referència, com hem dit, a aclariments i puntualitzacions. En cap cas s'incorporen ni nous criteris ni nous temes de l'àmbit de la gestió de la via pública. Es tracta, doncs, de precisions que podem agrupar en l'article 27, que fa referència als elements sobreposats en façanes o que coneix tothom com a tendals, els articles 60, 61 i 64 relatius a la venda a la via pública i als guals, i a temes referents a guals, i l'article 112, que inclou com a sancionables diferents aspectes. Finalment, s'incorporen dos annexos, un 12è i el 13è, a l'ordenança ja existent. El 12è és fruit de l'aportació de la Comissió de Patrimoni, que fa referència a les condicions d'imatge per a la col·locació d'elements de mobiliari en terrasses d'establiments de restauració. I el 13è, que detalla el catàleg de serveis de mesures alternatives que des de l'Ajuntament de Granollers s'ofereixen i que és una expressió de transparència d'aquelles places, doncs, que des de l'Ajuntament s'oferiran, doncs, pels temes que acabem de comentar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Obrim torn d'intervencions per part d'Acció Granollers. Senyor Mur, endavant. Breument. Començaré la pel·lícula pel final. Donarem suport a aquestes modificacions a l'ordenança d'ús d'espais públics, però sí que ens semblava que
calia dir-hi un parell de coses. Concretament, amb dos articles que ha esmentat el regidor, que són el 60.4 i el 61... Un moment que no ho veig. C3, ara. És que està molt petit. L'un referent precisament al tema de l'ocupació de l'espai públic per la gent que va comprar en segons quin tipus de botigues, aquí hi ha una sèrie d'exigències de mantenir l'ordre fora del que és el propi negoci i de mantenir amb una certa netedat el que està fora del propi negoci, que entenem perquè tots els ciutadans d'aquesta ciutat han de col·laborar amb el civisme, però que potser fins i tot és una mica complicat d'executar. Llavors, en aquest sentit, no és que no hi estiguem d'acord en que això consti en una ordenança, però sí que volem que això sigui una mica... es vegi amb una certa flexibilitat. No sempre serà possible per part dels comerciants poder mantenir l'ordre en el seu entorn. A vegades és molt complicat i a vegades fins i tot els pot provocar alguna situació violenta. Per tant, no anem a demanar allò que potser a vegades no podem fer ni amb els cossos i forces de seguretat. Per l'altra banda, una cosa que no és que ens preocupi, però que sí que volíem veure sobre la taula, és tot el tema de la, diguem-ne, estètica, no? Ja estem d'acord, nosaltres recolzem perfectament, vull dir, totalment, la idea de que hi hagi una estètica a la ciutat, perquè si no és una mica lleig, i crec que la prohibició de posar anuncis en les terrasses i tot plegat, això és un element que afavorirà que tot es vegi d'una altra manera. El que sí voldríem és que això no impliqués una monocolorització de granollers. Nosaltres ja sabeu que defensem un granollers amb color i, per tant, al marge de coses estridents, al marge de tot això que ja entenem que hauria de desaparèixer, que no cal qui sigui, tampoc no voldríem que això es limités a dos tipus de tonos i s'ha acabat. I blanc i negre, per dir-ho així, que acabaria sent un gris, cosa que voldria defugir de dir, perquè ho he dit ja moltes vegades en èpoques anteriors. Per tant, voldríem un granollers amb color i simplement demanem això, doncs, que s'hi tingui en compte. Gràcies. Molt bé. Josep Casasnovas, per iniciar per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa. Gràcies, alcalde. En aquest punt, el grup municipal d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida, ja li diem que votarem en contra i els hi explicarem el per què. Tot i que podríem estar d'acord amb la majoria de les modificacions que fa l'ordenança, per ser coherents, el nostre grup no pot votar favorablement. El juny de 2010, quan no teníem representació al consistori, vam presentar al·legacions a aquesta ordenança, desestimant-se la majoria d'elles, i en concret sobre l'eliminació del capítol 10, article 110, sobre utilització de l'espai públic per oferir, demandar o mantenir serveis de naturalesa sexual. A nosaltres ens preocupen les dones que exerceixen la prostitució, tant si ho fan al carrer com si ho fan a espais tancats. Ja vàrem dir que l'ordenança no és un instrument adient per abordar aquest fenomen, no són problemes de civisme, sinó que tenen un origen social, per això cal abordar amb ajuda dels serveis socials aquesta problemàtica. Entenem que cal separar aspectes de comportament de tipus vandàlic i incívic dels que tenen arrel social. El que cal és avançar en una regulació estatal que garanteixi el dret de les persones que lliurement exerceixen aquesta activitat. Per això, ja posats a modificar l'ordenança, li demanaríem un altre cop l'eliminació d'aquest capítol. Fins i tot, aquests dies hem pogut escoltar la seva companya de Barcelona, Assumpta Escarp, fer declaracions sobre la modificació de l'ordenança de convivència de Barcelona amb un sentit molt similar al de la nostra formació. Sobre les modificacions que ens presenten avui, com els dèiem, podríem estar d'acord amb la majoria, però ens sobta que l'equip de govern, ara en aquests moments, ens dona la sensació que desperti de sobte, després d'una pregunta de Convergència i Unió sobre una problemàtica al carrer Santa Elisabet, que ja ha dit no té a veure simplement per la ubicació de l'establiment que ofereix els seus serveis directament al carrer, com bé saben, hi ha altres circumstàncies. A la nostra ciutat hi ha altres establiments que tenen també aquest model de comerç i que generen cues i dificultats per circular. Fins i tot alguns porten més anys que els que té aquest regidor. I fins ara el seu equip de govern no havia caigut en aquests possibles inconvenients. Per poder generar
que poden generar aquesta modalitat de comerç. La sensació que tenim és que és una modificació feta a mida i creiem que la legislació municipal ha de tenir una mirada més ampla i ordenada. Gràcies. Moltes gràcies. Molt endavant pel Partit Popular. Sí, gràcies, senyor alcalde. Endavant. Sí. El mes de maig del 2010 es va aprovar inicialment les ordenances dels espais d'ús públic i civisme. En el ple de setembre d'aquest mateix any es va aprovar de forma definitiva. Han transcorregut 18 mesos des de l'aprovació de l'esmentada ordenança i avui se'ns presenten diverses modificacions per ser aprovades. Entenem que són masses impositives pels establiments. Són moltes les obligacions que s'imposen als propietaris d'establiment comercial com particulars i poques per part de l'Ajuntament. Tant en la fase inicial com en la seva aprovació definitiva, aquest grup va fer aportacions a diferents articles, però només se'n va tenir en compte una. Per tant, aquest grup no va donar suport a l'aprovació de l'ordenança esmentada. El nostre grup ha tornat a fer aportacions a les modificacions que es proposen al ple d'avui. I aquest mateix matí hem tingut una xerrada amb el senyor Albert Camp per aclarir alguns dels punts amb els quals no hi estaven d'acord. No obstant, hi ha punts com el que fa referència a l'organització de les cues, que entenem que és complex de dur a terme, i més quan els establiments estan situats en carrers on no hi ha trànsit rodat. I ja per acabar, a més, doncs, per dir-los que, fet aquests aclariments, aquest grup municipal no donarà suport i, com va fer l'altra vegada, ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies. Per part de Comerciació, sí, senyor Canal, endavant. Sí, l'ordenança d'espais d'ús públic i civisme va ser aprovada al ple del 25 de maig del 2010. Ja aleshores el nostre grup va manifestar que les ordenances que ens presentaven eren notablement millorables, com així ho demostra el fet que arran de la modificació d'un article a proposta nostra se n'acabin modificant 25 a proposta seva. Ens sembla bé. El nou text modifica, amplia i detalla l'article que regula el sistema de prestació i treballs en benefici de la comunitat per tal de substituir sancions econòmiques per mesures educacionals en el sentit d'evitar la reproducció de situacions incíviques pel que fa als menors d'edat. Veient la intervenció de la senyora Pons en aquell ple, aquest era el punt on Convergència i Unió incidia i, com ara veiem, no sense esforços de darrera hora, han atès la nostra petició i els ho agraïm. Però de la mateixa manera que vostès aprofiten aquesta modificació per modificar altres 25 articles, nosaltres aprofitem la benentesa per fer una crítica a alguns d'aquests nous redactats. Entenem que vostès no perden el costum, el mal costum, des del nostre punt de vista, d'entrar excessivament a la vida dels ciutadans. Ens referim a un article fet a mida per una o dues botigues de Granollers en relació a les cues que generen els seus establiments al carrer. En aquesta ordenança s'obliga els responsables dels establiments a organitzar les cues d'espera dels seus clients amb el vistiplau dels tècnics municipals responsables de mobilitat i via pública, de netejar l'entorn de l'establiment mentre estigui obert al públic i fer neteja en el moment del seu tancament. Especifiquen que el seu incompliment comportarà l'inici d'un expedient sancionador. No és l'únic exemple. A una altra ordenança especifica els titulars d'establiments amb terrasses que vulguin canviar de mobiliari o comprar-ne de nou han de sol·licitar el vistiplau previ dels serveis tècnics de l'Ajuntament respecte del model d'aquests elements. És evident que si seguim així, aviat haurem de demanar permís a l'Ajuntament per anar a un lloc que sempre reclama el senyor Fermí Gutiérrez. A part de tot això, però, volem valorar la voluntat de l'equip de govern en millorar les ordenances, tot entenent que seguirà en aquesta actitud de modificació i millora en el cas d'aparició de problemes en l'aplicació d'aquestes ordenances. Així doncs, hi donarem el nostre suport. Moltes gràcies. Si el senyor Terrades té voluntat d'intervenir. Endavant. Sí, aprofitant la benentesa d'un suggeriment sorgit del grup de Convergència i Unió perquè pel que fa a la prestació de treballs socials a la comunitat, doncs, imposats a revisar una ordenança, tot i que és cert que és una ordenança que té poc temps de vida i d'aplicació, no? La seva aplicació sempre observes que es poden millorar aspectes, no? Que és el que el regidor Albert Camps ens ha proposat o ara ens proposa. Home, em sorprèn
alguna de les referències que el senyor Pius Canal feia respecte a que hem fet una ordenança a mida per dos o tres establiments, no? Allò, amb una certa acusació d'intervencionisme. Jo, si no recordo malament, fa tres o quatre plens, igual són cinc, però vamos, més o menys per aquestes dates, amb una de les preguntes que el grup de Convergència i Unió va formular amb to de crítica en el govern, anava justament adreçat diguem, amb la poca actitud de control que el govern de la ciutat tenia respecte no el que aquests dos o tres establiments feien, no? Perquè no es tracta d'això, sinó com que és cert que tenien un cert èxit, diguem que el que s'ha de ballar és que no morim tots d'èxit. I per tant vostès estaven fent una crítica implícita al que estava passant a l'entorn d'aquí, o com a mínim això és el que aquest govern va interpretar, i intentem donar solució fins i tot en aquelles preocupacions que el grup de Convergència i Unió tenia. I aquest és un tema que, tot i que no s'ha entrat encara a debatre a fons, sí que alguns elements ja tenen tots els grups municipals, perquè n'hem parlat, ja repeteixo, no en profunditat encara, perquè formalment no s'ha presentat i no s'ha entrat al seu debat. Però el pla de paisatge urbà que el govern de la ciutat està redactant i que algun document previ tots els grups municipals tenen, sí que hem comentat pel que fa al mobiliari de les terrasses, que sense entrar en l'uniformisme que ens criticava el senyor Pep Mur, sí que hi ha alguns elements d'ordenació de com ha de ser aquest mobiliari urbà que està en el carrer de la ciutat, i quines són les obligacions que els propietaris dels establiments que ocupen via pública, que és un bé de tots els granollerins i de totes les granollerines, han de tenir respecte al mobiliari que posen en aquesta via pública. I això, en el pla de paisatge urbà, que s'hi entrarà, com en moltes altres qüestions, també s'entrarà, és evident, amb quin tipus i com han de ser aquestes terrasses que hi ha a la ciutat i sobretot a determinats entorns de la ciutat. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albert Camps per cloure aquest primer torn. Avant. Sí, gràcies, alcalde. En tot cas, aniré contestant un parell de precisions. Una, que l'ordenança no es cobri temes nous, sinó que el que vol és clarificar amb la pràctica, amb el que quotidianament passa, doncs els serveis municipals, principalment els vinculats a via pública, doncs aprofitem la modificació de l'ordenança per clarificar una sèrie d'aspectes i fer-los més entenedors. Primera qüestió, i la segona, que i ho vaig dir-ho quan vam presentar l'ordenança. L'objectiu de l'ordenança no és sancionar, aquest no és l'objectiu, és gestionar un espai públic que, per sort, a la nostra ciutat és molt utilitzat, no? I que, per tant, és canviant, i per tant doncs cal d'alguna manera treballar per, com estic dient, doncs gestionar-lo cada vegada millor, fent conviure els diferents usos que aquest espai doncs té. En primer lloc, el tema de les que s'ha esmentat, el tema de les cues. El tema de les cues, és clar que és un tema que ja s'hi ha intervingut, i l'ordenança existent permetia intervenir-hi i actuar-hi, i s'hi ha actuat. No esperem a modificar l'ordenança per poder actuar. El que sí és que apareix noves casuístiques en la gestió d'aquest espai públic, com comentava, i el que es fa, doncs, d'alguna manera, és regular-ho. I l'objectiu final no és posar traves, sinó d'alguna manera resoldre entre tots, ajuntament, establiments, usuaris, l'ús d'aquest espai públic. Per tant, la flexibilitat, regidor, tota, no? Aquest és el que ha de ser, el diàleg, no? I així és com es resolen i com s'avança, no?
però l'ordenança ha de reflectir quines són la realitat que ens trobem dia a dia i així ho fa. Qüestions d'estètica, ho ha comentat el meu company Jordi Terrades, en cap cas, no s'hi vol imposar un monocromisme, sinó al contrari, la nostra és una ciutat amb molt de color, amb molta vitalitat, i hi hem de treballar perquè continuï sent així. Després, aportacions d'iniciativa. Bé, no vull entrar en l'objectiu d'avui, en cap dels punts hi havia referències al tema de la naturalesa sexual, de la prostitució. Aquest és un debat que vam tenir ja quan vam discutir l'ordenança, vull dir, aquí no hi havia cap punt que tragi, i és un tema que no és una competència municipal, no? S'ha de regular amb altres àmbits, no vull entrar i podria donar lloc a un debat que jo no vull encetar. I en cap cas no és que la regulació de les cues, com ha esmentat, que ja llegiré l'article exactament el que diu, no? hagi sorgit perquè ara s'han presentat una sèrie de problemes concrets. Torno a repetir, l'ús creixent de l'espai de la via pública, a mesura que s'ha anat penalitzant l'espai, que s'han anat establint una sèrie d'activitats, no? Doncs fan que s'hagi de pensar que aquesta activitat existeix i que s'ha de gestionar. Repeteixo, no és resultat causa-efecte en cap cas. I ara potser sí, com que ja he contestat, llegiré el que diu exactament el punt 60.4, perquè l'audiència doncs sàpiga a què ens estem referint. Diu: els establiments comercials que duguin a terme la venda directa a la via pública o que per al desenvolupament de la seva activitat comercial els seus clients estiguin ocupant l'espai públic hauran de disposar de la llicència municipal per ocupació d'aquests espais. Seran responsables dels aspectes següents: organitzar amb els seus mitjans les cues d'espera dels seus clients, si se'n produeixen, de manera que aquestes no destorbin el pas dels veïns i vianants pel carrer i no obstaculitzin l'accés a les porteries de veïns o als comerços més propers, amb el vistiplau dels tècnics municipals responsables de mobilitat i via pública. B. Mantenir en correcte estat de neteja l'entorn del seu establiment mentre aquest estigui obert al públic i fer una neteja en el moment del seu tancament. C. Atendre els requeriments municipals amb els quals es sol·liciti la retirada de les cues o el tancament de l'establiment en un horari determinat per motius d'interès general o de seguretat, a causa de la realització d'activitats i actes festius o socials o de qualsevol mena, per motius de mobilitat de persones i o vehicles autoritzats. I llavors diu, si malgrat tot això, diu, l'incompliment de qualsevol aspecte dels punts anteriors podrà comportar la retirada de la llicència de l'ocupació, no, la, aquí era el canvi, la instrucció d'un expedient, no, l'obertura d'un expedient sancionador. Val? Bé, aquest és el que diu l'article 60.4, al qual vostès s'han referit i que em sembla que si llegim és prou clar amb el sentit de que el que jo us he exposat. No? Senyor Fermín Gutiérrez, no anem a posar traves als establiments, no és aquest a l'objectiu, ni molt menys de l'ordenança, ni molt menys. I el senyor Pius Canal, sí, hem atès una petició d'última hora, però jo també els diria que fa molt temps que tenen la documentació i les aportacions també les hem rebut seves a molt última hora. I la voluntat doncs, ha estat d'escoltar-les, d'incloure-les amb allò que hem pogut, no?, mantenint sempre, per sobretot, el que ens interessa, que és l'acord més ampli i el diàleg. I així hem treballat. Però vull dir, tots aquí tenim una mica de responsabilitat amb això, si cal. Mira, ja accepto una part, si vol. Sobre el tema de les cues, és que ja ho he comentat, i ho ha comentat el meu company regidor, és que ens van ser vostès que ho van preguntar
que entràvem, en tot cas eren vostès que van entrar en el ple a la vida dels ciutadans quan es van preguntar sobre el tema, no? No volem entrar a la vida dels ciutadans, no és aquest l'objectiu de les ordenances, no? I el canvi de mobiliari és que és una qüestió, a mi em sembla òbvia, que les terrasses no han de poder posar el mobiliari que els vingui en gana, no? Sense tenir criteris conjunts pel que suposa d'ocupació de l'espai públic, de tractament del paisatge, com s'ha comentat. Jo penso que és un fet positiu, que no és exclusiu de Granollers, dels altres de molts municipis, doncs, que ja tenen regulació en aquest sentit, i en alguns d'ells doncs estan governant vostès en aquest moment. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No sé si algun dels portaveus vol fer-vos la paraula. Sí? Si n'hi ha... Sí, endavant, senyor Casasnovas. Gràcies, alcalde. El regidor Albert Camps ens deia que la casuística no és la mateixa que abans, no? De l'obertura de... Creiem que és la mateixa que abans, de l'obertura d'aquests nous establiments. El que pot ser o que canvia és l'amplada del carrer. En aquesta ciutat ja fa molts anys, com li deia, que tenim establiments que generen cues i dificultat pel pas de vianants. Vostè diu que no és fet a mida, però la sensació que tenim després de no haver fet cap proposta de modificació abans, o fins i tot al maig de 2010, quan la van aprovar, tenir-ho ja regulat, sobretot bàsicament per això, perquè en aquesta ciutat, com li deia, ja fa molts anys que tenim establiments que generen cues i dificultat de mobilitat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Canal. Sí, gràcies. Aprofitant també la vinentesa, dir-li inicialment al senyor Terrades, però veig que també en el senyor Albert Camps, que l'actuació que va fer el senyor Àlex Sastre en el seu moment no anava en aquest sentit. I si creuen que anava en aquest sentit, jo els convido a que la repassin i llegeixin, perquè en cap moment parlava de cues, sinó que parlava d'un altre tema tan o més greu com és la violència que hi ha en el carrer Santa Elisabet, les bralles entre diferents bandes de persones. I això és el que es queixen tots els botiguers que tenen allà botigues obertes, i que jo, en tot cas, els invitaria a que anessin a preguntar-los, perquè veig que això no els hi ha arribat. Si van, se n'adonaran que no hi haurà cap botiguer que es queixarà d'aquestes cues, sinó que es queixarà de la violència en el carrer. En tot cas, el que sí em queda clar és que en aquest negoci de la cua vostès els imposaran un impost, una llicència municipal per ocupació de via pública, amb negocis que, la veritat sigui dita, es guanyen la vida, mai tan ben dit, engruna. Per tant, em sembla equivocades les seves apreciacions. Això no neix de la nostra queixa, perquè no anava en aquest sentit, i els convido que la llegeixin novament. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Terrades. No? Senyor Camps, ara sí, per cloure. Endavant. Sí. Bé, en tot cas, no... Primer, jo no em moc, ni l'equip de govern es mou per sensacions. Vull dir, nosaltres... Ja ho he comentat, i hem regulat, i hem parlat, i hem actuat en els temes que s'han plantejat. No? El que cal és que problemes nous hem de buscar també solucions noves, i de manera contemplar-les. El que fem és contemplar una realitat, doncs, que tenim. I no hi ha cap afany recaptatori, senyor Pius Canal, en regular o en ordenar l'ocupació de la via pública pel que fa a aquests establiments que fan la venda a l'exterior. No és això, és senzillament de que si tenim, torno a dir, l'espai públic, per no repetir-me, l'espai públic, doncs és un espai que té diferents usos, i cal fer compatible el que és l'ús comercial totalment legítim amb l'ús que puguin tenir uns ciutadans que puguin anar de pas, no? Etc. I això és el que, d'alguna manera, a través del diàleg, no? De buscar l'acord conjunt, doncs és el que treballarem i buscarem sempre. I aquest ha estat el nostre nord, i així ho fem. En tot cas, abans de passar a la votació, només dues precisions, perquè no quedi, diguem-li, instal·lat cap mena de boira. No hi ha cap mena de cobrament previst d'ocupació de via pública a les persones, els establiments que generin cues. No és així, que quedi clar, no és així. Simplement l'ordenança està prou clara
i evidentment aquest no és el tema, es tracta simplement d'endreçar conjuntament amb les persones que gestionen aquest espai i de mantenir-lo en perfectes condicions. Punt. Res més que això, el que s'ha fet tota la vida, el que hem fet tots plegats tota la vida. A vegades amb ordenança i a vegades parlant. Per tant, simplement aquesta és la qüestió. I per altra banda, en tot cas només també per informació, evidentment tant la regió de Seguretat Ciutadana com la regió de Promoció Econòmica s'han assentat en més d'una ocasió amb els veïns i comerciants del carrer Santa Elisabet, com poden vostès imaginar, i òbviament també han fixat criteris d'actuació a partir de l'estratègia que ens sembla essencial, que és la del diàleg, la d'escoltar la gent, la de parlar amb la gent. És el que ens agrada més fer i és el que més fem, mirar d'escoltar la gent i mirar d'interpretar-la. No sempre encertem, però en tot cas el que sí que fem sempre és dedicar molt de temps a escoltar, a conèixer la realitat, a trepitjar el territori, a parlar amb la gent i a buscar solucions als problemes i no mirar que hi hagi molts problemes i mirar si no hi ha solucions. Aquest és el capteniment d'aquest govern, buscar solucions als problemes i en tot cas el que fem, el que hem fet amb aquesta ordenança és atendre la voluntat expressada per el grup de Cooperació Unió de revisar uns punts que ens va semblar legítima i per tant vam també escoltar i integrar en el nostre plantejament i a partir d'aquí aprofitar per tal de revisar algunes qüestions de l'ordenança que ens semblaven interessants de revisar, perquè òbviament, com diu molt bé el regidor Albert Camps, la ciutat és viva i a nous problemes cal buscar noves regulacions i noves solucions. És el que fem amb aquesta ordenança. En tot cas, és el moment de la votació. Vots favorables a la proposta? 17. Vots contraris? 1. Abstencions? 3. Quedaria aprovada la proposta.